Atenció! Segona vegada, aquest aquí què? No se us olviden de res. Què feu aquí? Què us passa aquí? Perquè aquí els de Cambrils. Preparats? 1, 2, 3, munt! Val? Atenció, molt bé, ara que baixi sol. Atenció, el joc és el següent. Pares i mares i gent gran ens quedem aguantant el paracaigudes. Quan digui 3, amunt, i quan digui nens a dins, tots els nens a dins. Quan digui nens a fora, nens a fora. Fàcil, va. Concentrats, Concentració! 1, 2, 3, amunt! Nens a dins! A fora!